Más boscos quiles. Aquí podem veure un great grey owl. És un ocell que fa 30 anys, és un mussol gris, gran gris, que feia 30 anys que no venia a Utah. I una de les raons per les quals ha vingut a Utah és perquè el fred que ha fet a Canadà l'ha enviat cap a aquestes terres. Tot i que aquí també fa molt fred i hem tingut un hivern molt rigorós, doncs ha trobat aquí un bon aixopluc per passar uns dies. Aquest mussol és molt graciós perquè porta com un parell de setmanes aquí, amunt i avall, en aquesta zona d'aquest poble que es diu Mountain Green. I bueno, estem a uns 25 minuts de casa i aquest diumenge hem vingut aquí una altra vegada per disfrutar de la seva meravellositat física aquí i vaig estar aquí amb uns quants col·legues de la fotografia i estem disfrutant la mar de bé. A veure si es tomba una mica, si gira i m'ensenya la cara, justament ara que estic fent aquest vídeo. I res, espero que tingui sort. Penso que tindré unes bones imatges que les pugui imprimir, exposant alguna exposició que faré ben aviat. I res, i que vosaltres disfruteu. Ok. Aquí el nostre amic Ryan Muir que se'n va. I res, ara no vol ensenyar la cara. Enter at your own risk. A la família. Ara sí que ensenya la cara. Sembla una mica rondinaire, però és preciós. És el mussol més gran, l'espècie de mussol més gran que hi ha. I aquí el tenim. Well, I'm not moving. I'm just...